360 és el tercer treball del cantautor cardedeuenc Roger. El disc s'ha creat gràcies a una beca de creació i residència al Teatre Auditori de Cardedeu. Es va idear un espectacle amb una càmera 360. Es va realitzar i transmetre en streaming, un concert immersiu a 360 graus. Vam decidir muntar-ho a l'inversa. En lloc doncs, de muntar un disc, com que vaig preparar tot de cançons noves pel projecte, en lloc doncs, de passar per l'estudi, gravar un disc i fer el llançament i després presentar-lo, ho vam fer a l'inversa. Vam crear l'experiència i aquella setmana de residència vam estar gravant els temes. Vam convertir el TAC en un estudi de gravació. 360 és la fusió de Roger amb el seu altre grup, Mirajazz. De fet, el trompetista Ivo Uller i el saxofonista i arranjador dels vents Pol Prats són membres de Mirajazz que col·laboren en aquest disc. A més, el disc compta també amb la col·laboració del percussionista Nan Mercader, el cantant Guillem Roma i amb les veus de la Laia Llach, la Paula Barranco i l'Isabel Vinardell. Tots junts formant un concepte d'ecosistema on cadascun d'ells són l'instrument d'una gran orquestra. Sonorament és un canvi. És a dir, hem incorporat tota una banda amb una secció de pitos i hem anat a buscar una miqueta com més el ritme. De fet, en el concert molta gent es posava de peu i es posava a ballar, vull dir que els vam fer aixecar amb nombroses cançons i el disc mateix ja és una aposta rítmica important. El concert que es va fer el 6 de març ha quedat enregistrat amb uns vídeos que es poden visualitzar en 360 graus a través d'unes ulleres de realitat virtual que contenen un codi QR. Això són plegats, sembla un CD, però obert són unes ulleres. Són unes ulleres de 360. Unes ulleres per veure realitat augmentada. Alguns els fan servir per veure 3D o, si no, també aquests 360 que, com que el YouTube et permet l'aplicació de dividir la pantalla en dos, doncs també ho pots veure així i encara et dona una sensació més immersiva. Tot i que en un principi no estava contemplat, en breu sortirà a la llum el disc físic de 360 que es sumarà a l'àlbum en format d'ulleres de realitat virtual.